Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. Avui no és dimarts, però com si ho fos, perquè ahir vam tenir els tres toms. Espero que felicitéssiu tots els Antonis, Antònies, Tons, etc etc. I avui hem de recuperar d'alguna manera el futbol comarcal que havíem de fer ahir a l'Aldia Esports. Però ho fem d'una manera diferent. Per què? Doncs perquè bàsicament avui ho farem des d'un punt de vista, del municipal d'Aiguadols i des del punt de vista de la Unió Esportiva Sitges. Per això avui estem amb el seu director esportiu, amb l'Àngel Calvo. Àngel, què tal? Com anem? Hola, Xavi, què tal? Escolta, ara estava pensant, i si li demano que em comenci amb un m'ha agradat, no m'ha agradat, com li demano al... Amb el Toni. El Toni Muñoz, t'atreves o no? Sí, i tant. Va, doncs digue'm, un m'ha agradat o no i un no m'ha agradat, ja no cal que em diguis del cap de setmana, d'aquests últims mesos. Va, com estàs? I així m'expliques. Pues bé, bé, muy bien, la verdad es que toda esta temporada está saliendo, pues, de momento muy bien, esperemos que no se nos tuerza, como se nos torció el año pasado, y de momento... M'ha agradat com estan yendo les coses. I alguna cosa que no estigui bé? Ho dic perquè ja comencem pel final i fem una mica d'autocrítica. Què no t'agrada del que estàs veient o del que està passant o del què? De momento nada. De momento no puedo decir no me ha gustado nada porque, o algo no me ha gustado porque no. De momento las sensaciones son muy buenas en todos los sentidos y todos los ámbitos deportivos y de club. M'agrada que comencis recordant que l'any passat aquestes alçades també gairebé només us agradava tot a Sitges, perquè la temporada estava sent impoluta, perquè era un any, aquest mig estrany, on hi havia més ascensos de lo normal i on la sensació era que si quedaves primer o segon pujaves segur, no la sensació, la sensació és que el Sitges tenia marge de maniobra. Tu a dia d'avui t'expliques què coi va passar, ara que parlem tant de les dinàmiques en el futbol comarcal i que el club de futbol Vilanova d'alguna manera és la bandera perquè és l'equip que està més amunt de categoria, t'acabes d'explicar què coi us va passar a Sitges l'any passat perquè perdéssiu tot aquell marge, perquè el projecte, fins i tot perquè l'Uri no acabés ni la temporada i no acabéssiu ni entre els dos primers? Pues un poco... no siendo demagógico, pero es esto, son dinámicas. Yeah. Son dinámicas donde no supimos romper esa dinámica negativa, en este caso, ni por parte del cuerpo técnico, ni por parte de la junta directiva, ni yo en primera persona, y no supimos darle el vuelco cuando entramos en una dinámica negativa. Uh-huh. Y aquí no hay culpables, culpables fuimos todos, pero creo que hemos tomado muy buena nota, los jugadores, la plantilla, el cuerpo técnico, la directiva, lo tenemos muy presente lo que nos ocurrió, i esperemos no volver a caer en lo mismo. Per això t'ho dic, perquè ara mateix dona aquesta mateixa impressió que heu començat una altra vegada com un tret. De fet, ara hi posarem resultats, classificació, i mirarem l'últim partit, que va ser una bona victòria contra el Vista Alegre. Però clar, venint, tenint el record tan recent de la patacada de l'any passat, suposo que ningú de vosaltres ni fa volar coloms, ni tira coets abans d'hora, ni res, no? No, evidentemente que no, por eso lo tenemos muy grabado dentro de la plantilla, pero también te puedo asegurar y garantizar que las sensaciones, no cuando empezó a ir mal el año pasado, sino las sensaciones de cuando iba bien el año pasado y las sensaciones de este año que también va bien, ¿sí?, son muy diferentes. ¿T'atreveixes a dir els perquès? O... Bueno, sobre todo a nivel de vestidor. A nivel de vestidor es un altre vestidor, no, es un altre vestidor, son unos altres jugadors, hay mucha más... Madurez de jugador mucho más hecho, donde con un 3-1 no afloja nadie. La semana pasada que íbamos 0-3 ganando en San Filiüén, no un error, pero sí que un gol parable por parte de, ¿no?, que estaba Lucas. Lucas se enfadó porque quería mantener la portería a cero. O sea, fíjate ya las sensaciones de que queremos más. Si podemos meter 5, no vamos a meter 3. Y si podemos dejar la portería 0 8 partidos, no la vamos a intentar dejar 5. O sea, el equipo tiene hambre. Yeah. Molt bé, bé, i tu estàs allà dins, per tant, millor que... Por eso que las sensaciones se notan. Se nota. Va, anem ja a aquesta jornada, mirem els marcadors de la jornada i és una jornada propícia per vosaltres, marcadors, perquè sobretot va caure el Cubelles per primera vegada en tota la temporada els de Francisco Caparrós. Per tant, han trigat 15 partits, una mica menys perquè han descansat dues jornades, però han trigat 15 jornades a encaixar la primera derrota. Encara i així, de seguida ho veurem a la classificació, evidentment depenen d'ells mateixos, igual que vosaltres, perquè hi ha derbi aquest cap de setmana i sobretot també perquè el 6
Sitges encara ha de descansar en una jornada que hem tingut. Sitges 4, Vista Alegre 1, com dèiem, Sant Vicenç dels Horts 3, Club de Futbol Cubelles 0 i, a més, també derrota de la penya jove al camp de l'Espluguenc per 2-1. Va guanyar l'Atlètic Vilafranca, que sembla el tercer en discòrdia, davant del Moja, de Manel Rodríguez, per 1-3 i el Cabrils, que va golejar 4-1 al Sant Feliuenc. Bé, en aquesta lluita per adquirir punts de cara a la postemporada, els equips que estan jugant-se les garrofes per baix. Per què per dalt? Ja veieu que el salt és abismal. Estem d'acord, Àngel, en què Unió Esportiva Sitges, Cubelles i Atlètic Vilafranca esteu predestinats a ser els tres de verd, els tres que us fiqueu en la postemporada per l'ascens? Fa la sensació que ha de ser sí o sí, no? Sí, jo penso que sí, i que cada vez que se va adelantando más la liga y las jornadas, el salto cada vez es más grande, en vez de ser más corto, ¿no? Por lo tanto, yo creo que si no pasa nada, estos tres equipos somos los que disputaríamos la fase de ascenso. Clar, qualsevol podria dir, ara podeu deixar d'apretar l'accelerador, però mentida, perquè tots els punts que sumeu ara us valdran després. És a dir, si tu quedes entre els tres primers però aconsegueixes, m'invento, 50 punts, millor que si n'aconsegueixes 48, perquè després aquests punts valen per la postemporada. I una altra cosa et volia dir, esteu a 4 de segon i tercer, que estan empatats, Atlètic, Vilafranca i Cubelles, i algú em dirà, Xavi, no acabes de dir que el Cubelles depèn? Clar, però és que depèn d'ell, perquè heu de descansar encara, Atlètic, Vilafranca i Cubelles ja ho han fet, per tant seria una jornada que si els altres puntuen es quedarían a un punt, però com encara heu de jugar contra el Cubelles, de fet ho feu aquest finde. Sí, por eso nosotros, nuestra mente es que estamos a un punto por encima solamente, vale, porque tenemos que descansar, por lo tanto, estamos un punto por encima, donde viene un derbi chulo, seguro que disputado, entre creo que dos buenas plantillas, ya no solo dos buenos equipos, sino dos buenas plantillas. Creo que Cubellas ha fichado genial y ha compensado una plantilla que arrastraba, que se la ha encontrado capa, y creo que la ha conseguido compensar, y tiene refuerzos, suplentes de lujo, sí, en todas las líneas. Entonces yo creo que va a ser un partido muy bonito. Molt bé, a més vosaltres veniu de guanyar, ells d'encaixar la primera derrota, vindran per tant amb el ganivet entre les dents, però alhora també conscients d'alguna manera que han de recuperar el que van perdre Sant Vicenç dels Horts, a més fa 4 dies van empatar també, per tant no està acostumat el Cubelles a deixar-se punts. Vosaltres veniu en aquesta bona dinàmica, deies fa 4 dies va guanyar el camp del Sant Feliuenc i aquest mateix cap de setmana vau derrotar per 4-1 al Vista Alegre. El Vista Alegre, aquí ho veiem, per exemple, de Cristian Faura, que és exjugador del club de futbol Vilanova, a l'altra banda, per exemple, sense anar més lluny, Alejandro Pascua va tenir una etapa breu també en el conjunt de Castelldefels. L'equip aquest, per cert, amb baixes significatives, Àngel, perquè no hi havia Edgar Dobles, que per cert, des d'aquí un petonet a la Mica, a l'Edgar i a tota la família, perquè ja han estat pares, avis, tiets o el que hagin de ser, i després un partit on a part tampoc hi havia Geri, que estava sancionat, Enarejo segueix de baixa, César tampoc hi havia, déu-n'hi-do les baixes que hi havia. Rovira tampoc, estava a la banqueta, i el partit per això no us pot començar millor. És veritat que pel Vista Alegre tot seran desgràcies en aquests primers 15 minuts, però evidentment la sort també s'ha de buscar i aquí la busqueu. L'arrencada és sensacional perquè aquí Josele no hi arriba, però sí que hi ha el gol en pròpia porta que li acaba donant l'1-0, l'avantatge parcial a la Unió Esportiva Sitges. El gol se l'acaba fent Omar, evidentment ell no volia, i encara sense respirar, allò era el minut 2, doncs el 6. Pilota a l'espai de Lucas Molina per Alejandro Pascua, el dribbling de Pascua, tampoc té sort aquí perquè rellisca el jugador del Vista Alegre, la jugada continua i les cames llargues de Sacris, una i dues vegades, Faura directament li rebutja el peu, per tant no hi ha cap dubte que li acaba rebutjant la tíbia, de fet Sacris va tenir problemes fins i tot per aixecar-se, el penal és clamorós, i el penal el transformaria, i suposo que content també per la part que toca i per veure com va reaccionar l'equip, José Joaquín Avellaneda, un dels fitxatges que heu fet amb la temporada ja arrencada, un jugador amb experiència sobrada en categories superiors, i que dona la sensació que el bloc tenia moltes ganes de celebrar un gol amb ell. Sí, porque Toni me avisaba que llevaba 2 semanas entrenando ya a otro nivel, que se estaba haciendo al grupo, lleva ahora un mesecito y medio justito, pero con el puente de diciembre en medio, navidades en medio, poco a poco se va adaptando al equipo y el equipo lo arropa muy bien y tenía ganas de que él se sacase ese peso de encima, ¿no?
6 minuts 2-0, Ángel, millor no podia començar la cosa. Sí, la verdad es que salimos muy enchufados porque sabíamos de que si el partido va 0-0 muchos minutos, pues se nos podía complicar. Això és José Le, també, passava l'espai, controla amb el pit orientat i el xut acaba marxant fora, però igual podia haver anat a barraca perquè, repetim, és un jugador amb l'experiència i sobretot té aquell punt de màgia, té aquell talent en els últims metres i cara al gol. Vau fer una primera part, Ángel, brutal. De fet, si no és per alguna intervenció d'Alejandro Sánchez, del porter del Vista Alegre, i per un puntet més de punteria vostra, el partit podia haver quedat resolt bé al descans ja. Sí, és una de nostres armes, el potencial tan gran que tenim arriba. Més jugades, Dani Migley sortint en defensa, la pentinada és bona, torna a no haver-hi un bon rebuig de la defensa del Vista Alegre, i aquí jo dic, Víctor Morilla, sí o sí, el dribbling primer és bo, però arriba Micho per darrere i li acaba pispant la rematada en el mateix moment en què ja tots ens sumàvem al gol d'un Víctor Morillas, que també fa 4 dies que ha sortit d'una lesió important, d'una operació fins i tot pel mig, i que també està en aquest procés de reentrar en el grup. Sí, cada vez mejor, la setmana passada ja jugó titular també, cada vez mejor, cogiendo buen tono, y creo que será un jugador muy esencial para nosotros en esta recta final de la primera fase. Alejandro Pascua, rematada al pal, la passada és bona, el control també, el primer dribbling té una mica de sort, en el segon el dribbling sec és boníssim, la rematada al pal i encara alguna aproximació més en la primera meitat, és en aquesta llarga jugada per banda dreta, a la primera no aconsegueix trobar rematador, però a la segona, Morillas, canvi de ritme, dos jugadors fora de combat i la centrada, si la marca és que tenim el José Le del Sanfe, de tornada a casa o del Sant Boià, el gest en la rematada és boníssim, no l'acaba d'enganxar bé. Una altra vegada, repeteixo, ocasions molt clares com perquè el Sitges tingués el partit resolt. Però, amic, això són futbols i a la segona meitat va estar millor el Vista Alegre, és la meva opinió, d'algú que va veure el partit. A mi em va agradar l'equip d'Ivan Vidarte, va fer un passet endavant, ja ho intenta amb aquest xut que acaben en tou, però que ja és una primera advertència de Jan, i de fet a la segona ells tenen més la pilota, es queden totes les segones jugades, us van saber jugar millor, repeteixo, i per mi fa un pas endavant el Vista Alegre, i arriba el gol, que amb ells els fiquen al partit, i vosaltres d'alguna manera heu de tornar a guanyar el partit. Per cert, el gol no és un gol, és un golaç. El fa Naufal Elgrim, que és un clàssic del futbol català i del Baix Llobregat. Naufal, et dic una cosa, tindrà 40 anys i seguirà fotent aquests golaços perquè és que li cau el talent de les botes. Sí, són jugadores que tienen eso, tienen ese olfato y con el rabillo del ojo sabe dónde está el portero, sabe... Lo habló Toni a la media parte, estuve en el vestuario, que si no matábamos el partido se nos podría complicar. I passa això. Sí. El golaç de Naufal és espectacular. A Nito se li queda aquesta cara dient de veritat m'ha colat, perquè a més segurament van coincidir a Castelldefels, perquè Nito ha jugat un munt d'anys també al Vista Alegre i Naufal ho ha fet en diverses etapes. Però, noi, apareixen els canvis i la gent a la banqueta suma. Dir-vos que aquest és Martí Mañé, que no és Alejandro Valde, a la final de la Supercopa. La jugada és brutal i després la sang freda de posar una bona centrada, perquè la potència sense control no té cap sentit. Li fa el regalet a José Le i José Le fa el 3-1. Aquí sí, teniu la sensació que ell ha de dir, d'acord, se'ns ha pujat el jet, però aquí matem el partit d'una vegada, no? Sí, jo crec que... que Toni acertó con los cambios, metió piernas, metió Martí Mañé, otro jugador que llevaba 2-3 semanas con molestias en el sóleo, lo hemos recuperado ya por fin, ya se está cogiendo tono y bueno, ya a la vista está, ¿no? Es una moto, este jugador es... És increïble, la força bruta descomunal que té. Va sortir també Jota, va aparèixer Jaume Font, que aquí tenim, per exemple, fent jugada per la banda dreta, i el Sitges que seguiria arribant a porta. De fet, aquesta jugada és incomprensible, que no cabi en gol, primer perquè la treu el porter, després els defenses, i després perquè José Le remata el pal. Era el hat-trick de José Le. Algú ja li volia haver atorgat abans el gol a José Le, però el primer és clarament en pròpia porta. Un José Le que després, a més, tindria aquest puntet de dir-li Martí, tu m'has donat el 3-1, jo et dono a tu el 4-1, el contraatac és de llibre, tot en posició correcta, i la sentència, Àngel, d'un partit que, com deies, vau estar molts minuts a bon nivell, però el Vista Alegre va demostrar que també, si baixes una miqueta el pistó, és una miqueta el que té aquesta segona catalana, qualsevol equip ho competeix tot. Sí, a més és un ex-primera, con jugadores experimentados, bueno, no entiendo, la verdad es que no entiendo cómo está clasificado, dónde está, creo que ha tenido algunas...
dinámicas negativas y cuesta porque es que en esta segunda catalana cualquiera te puede ganar y cuando tú tienes una dinámica negativa viene el último y te puede ganar. Sí, sí, a més el Vistalegre en un projecte on aquest estiu va canviar moltíssimes coses, va incorporar jugadors amb menys experiència que de costum i sí que és veritat que ara s'ha anat reforçant. En les darreres setmanes han anat incorporant gent de més, diríem, de més pedigrí o de més experiència en aquestes categories i això també ha fet que l'equip doncs vengui més cara. Jo penso que el Vistalegre en sa segona volta va ser otro Vistalegre. Molt bé, ja us el heu tret de sobre, vosaltres, sí, en aquest... Sí, por eso, mejor. En aquest sentit. Et sembla que escoltem l'entrenador, Toni Salido, al voltant de com havia vist ell el partit? Parla el míster, que l'any passat va arrencar al segon equip, el Sitges B, que ja acaba la temporada amb el primer equip, i aquí Àngel Calvo, la directiva també, però ell és el director esportiu, li va dir aquest any: et veig i et vull comandant aquest projecte que té un objectiu. Ara ens ho dirà ell, però l'objectiu és l'ascens, ja ho dic jo. La verdad que el partido hemos arrancado muy bien, muy tenso, llegando y poniéndonos por delante muy pronto con dos goles, ¿no? Y la verdad que sabíamos que su juego directo aquí no nos iba a hacer daño y que lo teníamos que trabajar mucho para sacar el partido hacia adelante. En la primera parte hemos tenido 4 o 5, creo que muy claras para acabar 0-3, 0-4, 3-0, 4-0 en la primera parte. Creo que ahí hemos tenido que haber matado un poquito el partido. Y en la segunda ya sabíamos que el 2-0 es un resultado que a la que te meten uno se te complica mucho. Y así ha sido, ¿no? Nos han metido el 2-1, pero bueno, hemos sabido sufrir, hoy ha tocado sufrir, ha tocado tener menos la pelota de lo habitual y bueno, contentos por la reacción, ¿no? Que nos han metido el gol y hemos reaccionado bastante rápido a la hora de ponernos otra vez por delante y nada, felicitar al equipo, seguir trabajando y nada, la semana que viene a preparar bien el derbi. És això, la setmana vinent, és a dir, aquest dissabte 17:45, no? Sí. A les 17:30, al Pons i Ventura, Club de Futbol Cubelles, Unió Esportiva Sitges. O entrenador, mi entrenador, no? Com o capitán, mi capitán, no? És, Bueno, la apuesta por Toni Salido y Sergio Alcaraz fue clara, uno, por lo que detectamos de ellos, y dos, por lo que nos ocurrió. ¿Qué quiero decir con esto? O sea, lo que más me ha sorprendido de Toni, que me demostró el año pasado y por eso la posibilidad de entrenar al primer equipo, fue su gestión de vestuario. O sea, maneja el vestuario muy bien. O sea, mira a los jugadores a la cara y a los ojos. Y eso dice mucho. Y en un fútbol amateur, donde prácticamente no cobran nada, y al final el jugador lo que quiere es que le sea sincero, que no le engañes, que seas justo. Cuando alguien no viene a entrenar, que esté sentadito y que espere su oportunidad, o cuando alguien sale de refresco y hace un buen partido, que tenga el premio al partido siguiente, estas cosas él las gestiona muy bien. Y eso es lo que más nos sorprendió, sabiendo de lo que veníamos, analizando lo que nos había ocurrido el año pasado, ¿no? Pues quizá esa gestión, ¿no? Por eso pensamos que era la persona ideal para, y se lo había ganado y se lo había merecido para liderar este proyecto. Encara que això és com un arma de doble tall, perquè sí que és veritat que és una banqueta llaminera, és un projecte que l'heu pensat per lluitar fins l'últim moment per pujar de categoria, seria primera catalana, seria el cim, on mai ha estat la Unió Esportiva Sitges, venint a més d'efemèrides important en el club, però alhora també té aquest doble tall que quan fitxes jugadors amb més experiència, alhora també has de saber-ho portar, això, perquè segurament en el vestidor, entre cometes, hi ha més galls. Y si al Gals no lo sabes controlar, son un problema. Pero, o sea, si un día, a ver si os invitamos y metemos una cámara, ¿sí?, dentro del vestuario, quan vulguis, antes del partido. Sí, después de los partidos ya la puseu, no, y veig a Rovira fent el... Antes. Pues si tú ves a jugadores como Rovira, como Josele, como Over, como Jerry, yendo, corriendo a mirar la alineación, porque no sabe quién va a jugar. Ya. Eso detecta de que están metidos, están entrenando a tope, de que cada día tiene 20 tíos entrenando. Claro, esto, al final, la competitividad, o sea, el éxito de ellos era el éxito del equipo. O sea, sí, Toni consigue sacar lo mejor de cada jugador, al final el que sale beneficiado es el equipo. Ya.
Escolta, hem de tirar el trio d'asos, però no sé si crec que el que parem, perquè no ens donarà temps. Vull passar primer perquè ens expliquis, perquè vau presentar tots els equips a la base, ara fa 4 dies, i també hi tens molt a dir. Com està funcionant el projecte? Perquè em consta que des del club i a nivell personal tu també tenies molt el focus, que tot és parlar del primer equip i del segon equip, que són els equips amateurs, però has estat especialment obsessionat en el bon sentit amb això, eh? Sí, porque bueno, pues todo empieza hace 2 años cuando el presidente me dice que necesita un cable en el fútbol base. Pues yo evidentemente me rindo al club y a él en especial. Y bueno, pues nos ponemos a trabajar. Yo no sé trabajar de otra manera, ya me conocéis. Y bueno, pues se traen coordinadores de etapa nuevos, más gente muy buena que había dentro de la casa, pues es reubicada dentro de otras funciones dentro del club. Y bueno, había claros objetivos de ascender categorías en puntos claves. No teníamos alevines en primera división, no tenemos infantiles en primera división. El cadete A de primera división llevaba 2 años sufriendo para no bajar. Bueno, pues hemos conseguido, creo, darle un giro a todo esto. Y hay equipos que ascendieron, equipos que están para ascender este año en puestos claves que necesitamos para conseguir categorías en el fútbol base. Se han creado 3 nuevos equipos en un solo año. Uh-huh. Ha salido un infantil C, un cadete C y otro alevín. Hemos tenido que dejar a alevines sin hacer porque no tenemos más espacio de campo en Aiguadols. Tenemos hasta 6 equipos entrenando en una sola franja horaria. I projectes que van més enllà, no? Perquè heu recuperat el femení... No, el femení finalment no, bueno, no salió. Teniu aquesta idea. Sí, hay un pequeño grupito de nenas que están entrenando un día a la semana para, bueno, a ver que si esto hace la semilla para que volvamos a recuperar fútbol. I el Genuine? Femení. I el Genuine? El Genuine, bueno, que es la joya de la corona. El Diversitges, ¿eh? Es el equipo que más se quiere el club, que más se quiere la directiva, que más se quieren los propios jugadores de la base. Bueno, la presentación fue espectacular, con ellos como último equipo presentado y la comunión que había con los niños de la base. Y, bueno, es un equipo que te da mucho más de lo que tú les puedes dar a ellos. Mm-hmm. Bueno, és aquest equip que està format per nanos, nois i noies amb discapacitat intel·lectual. Hem tirat només un tastet de les imatges de la presentació, però veurem de seguida, avui, quan acabem en el tram final del programa, veurem un videoclip musical molt xulo i on es veu tot això que comentes d'aquesta presentació del Sitges 22-23. Abans, no et diré més que un club, però sí que és veritat que us correu alguns detalls, com per exemple, i més venint d'on venim, darrerament, a Sitges, que hem tingut desgràcies directament relacionades amb la LGTBI-fòbia, un detall en aquest sentit en forma de braçalet irisat. Ho teníeu clar, ho heu estat meditant i aquest és el moment, no?, en què exemplificàveu aquesta aposta decidida del club per la defensa dels drets LGTBI+, en forma de braçalet, que és el que duran els equips, no?, i que vau entregar aquí a l'alcaldessa, Aurora Carbonell. Sí, bueno, fue una iniciativa que llevábamos tiempo pensándola, que estaba pensada para la próxima temporada, pero que, como bien decías, por los acontecimientos dados a final de año en Sitges, pues decidimos que era el momento y que desde ya diem prou. Y creo que es una causa perfecta. De hecho, permíteme, Xavi, que os traía como... M'has dit que portaves una sorpresa. Sí, que lo tuvieseis en redacción también. Pues... ¿Ens has portat un braçalet? Sí. M'has dit que portaves una sorpresa, però no m'havies dit quina era la sorpresa. I jo esperava, dic, se'ns està acabant el programa. Molt xulo! Espera, així. Ah, és el braçalet que portaran, eh? Sí, tots els capitans de la Unió Esportiva Sitges. Molt bé, és preciós, Unió Esportiva Sitges contra la LGTBI-fòbia i la violència de gènere. Molt bé, doncs agraït i evidentment comandarà redacció. Nosaltres feliços que hagueu tingut el detall. Deixa'm que tiri patrocinadors i hem d'anar rematant el programa, que se'ns tira el temps a sobre. Va, som-hi. Centre Mèdic FEDEAR, Redbar, Fisiolab, Total Esport i Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports.
Va, se'ns tira el temps a sobre, comentar marcadors de tercera catalana, si vols posar-los, posa'ls, i si no, no. Doncs això, derbi, Olivella 1, Unió Esportiva Sitges B 1. A més, l'Atlètic Vilanova, que va estar molts minuts empatant, però va acabar caient 4-0 al camp del Riu de Villes, i el Ribes, que va guanyar 2-3 al Bas Espirall. Això, en presència d'equips de la comarca, Vilanova del Camí està liderant la taula amb Sitges B i Olivella molt a prop. El Ribes és 7è i l'Atlètic Vilanova, malauradament, està a prop de la zona perillosa. I pel que fa a quarta catalana, també dir-vos que segueix amb bon peu el Canyelles, la Unió Esportiva, que va remuntar amb dos gols de Robert Peña i va acabar guanyant 1-2 al camp del Puig d'Alba. Va empatar el Bas Vilanova 2-2 a Sant Sadurní, i el Futbol Club Canyelles va perdre 2-4 davant del Monjos, guanyava 2-0 i li van acabar remuntant 2-4 en una jornada on es va acabar suspenent el partit de l'Olivella B a Riu de Villes. Àngel, ho anem deixant aquí, no marxis perquè tinc les imatges de tota la presentació, a gaudir-les, gràcies per venir i pel detallàs, i ens veiem quan vulguis. Gràcies a vosaltres. Sort en el derbi, et desitjaré el 50%, perquè l'altre 50% li haig de desitjar al Club de Futbol Club. Gràcies per aquest 50%. Molt bé, nosaltres avui ho deixem aquí. Gràcies per ser-hi, el Sitges 22-23. Thank you.